Hola, bon dia. Soc en Pompili Massa i hem fet un taller de dansa tradicional de la comarca. Hem fet els balls que composen el Ball de Plaça d'aquí Sant Vicenç de Montalt, que s'havien ballat durant tot l'antic règim i es van deixar de ballar cap a l'any 1923. Es coneix un recull fet justament per en Joan Tomàs i la coreografia sabia, o com es ballava, ho havia fet en Felip Blasco en aquest moment, i la part folclòrica l'havia fet en Joan Amades. Llavors aquest tipus de ball s'havia passat en els esbars amb una mena de suite en què es coneix molt en el món dels esbars com a ball Pla de Llavaneres, però amb un format molt per fer dalt d'un escenari. En canvi, era interessant poder desmuntar tot l'engranatge d'aquesta suite i fer els balls un per un separats, de manera que es puguin ser ballats per la gent a la plaça. És força interessant fer-ho amb gent que mai ha ballat, perquè quan ho fas amb gent que ja té una tècnica, encara que sigui tècnica d'esbar, sempre és molt més fàcil i dones coses per suposades que no són veritat. En canvi, quan estàs fent-ho amb gent que no té tot aquest bagatge o aquesta base tècnica, doncs les coses surten molt més espontànies i mai tots els balls no surten exactament rodons com tu voldries, sinó que surten amb molta diversitat, que és la part que és interessant.